tinc apuntat per telefonar. Vale, Que bueno que és el principi. Hosti, pues, escolta, aquest veu que es conya, eh? hòstia! Cago de tios, que no veu? Que no veu? Cago de com corren aquests tios i nantes aquí. No m'has com mai veure. Cago de llars, home. Han d'anar a córrer. Però que no veus que no podem? Pues baixa, pes. Que ha d'anar a córrer, no tant menjar i tant beure. Corres de covards, que heu dit el Reixat. Corres de covards. Has d'anar a parlar amb ells i han d'anar a córrer. Mos han d'entrenar. Jo hi parlo amb ells, home. Pues parla amb ells, cago de s'han de córrer. Marató. Bueno, estem avui aquí una mica pel que va passar l'altre dia, que van passar aquells corrent i vam dir, escolta, potser també mos apuntes amb nosaltres, però com des de tant podíem provar-ho. Per això he convocat amb ells, perquè vinguessin i mos diguessin una mica a veure què és el que hem de fer. A veure, què es penseu que és tan fàcil tot això que vols muntar? Molt bé. Estem acostumats a esmorzar cada dia, cafè, arengades, fumar, beure... Això s'ha d'oblidar tot. Això és un problema molt seriós, no és tan fàcil això, eh? Vale, d'acord. Jo em comprometo que si volem entrenar, començar a córrer, a fer una mica d'esport, jo em comprometo a començar a deixar això i això, perquè és realment el que fot mal. I això? També, també. I si mos ho fiquéssim al cap, la marató faríem. Una cabra, tio! Se pot córrer! Todo lo que has salvado! ¡Que Dios animal! ¡Como una cabra! Calleu, home, calleu! Cago en l'hòstic. Per això he fet vindre amb ells, home, que saben de què va, que mos diran si podem o no podem, realment, home. Deixeu-los parlar amb ells i després ja opinarem si anem o no. A veure què diuen, home. Bueno, pues a veure què diuen. Aviam, el que diu l'Andreu de fer la marató no és cap idea descabellada. La podeu fer perfectament, però clar, us heu de sacrificar una mica. S'ha de fer un bon pla d'entrenament, heu de comprar material apropiat per poder córrer, però la podeu fer. Amb un bon pla d'entrenament la fareu. Si la voleu fer, més cal que ho digueu, nosaltres ja us facilitarem tot l'entrenament que heu de fer. Sembla? Què collons sembla? Demà a les 7 del matí entreno, tots aquí. I sense esmorzar?